altre sector que ha aixecat la veu ja és el de les residències de gent gran. I és que més del 70% de les residències a Catalunya estan tancades i amb visites o amb sortides restringides. Això es tradueix en més de 37.000 residents i familiars afectats. Els familiars dels residents demanen, per cert, al Departament de Salut que flexibilitzi més les mesures perquè els usuaris han de pagar una factura emocional, sinó molt important. Precisament, Guillem Sánchez, això és el que denuncia, bona tarda, la plataforma Estels Silenciats, oi? Explica'ns. Hola, bona tarda. Doncs sí, aquest és el missatge que volen llançar des d'aquesta plataforma i totes les persones que la formen, alguns d'ells amb familiars, doncs aquí a la residència Aura de Manlleu. Fina, bona tarda. Bona tarda. Amb el teu cas tens la mare aquí a la residència. Sí. Ara mateix quants cops la pots veure a la setmana? Bueno, jo ara la puc veure els dies pars perquè segueixen un protocol i bàsicament els dies pars. La vaig veure ahir, 45 minuts, que és el màxim de temps. A vegades poden ser 50 o 55, i ara fins dimecres. Llavors, com ho estàs vivint tu i sobretot com ho està vivint la mare? Que no sé si li és fàcil o no li és fàcil d'entendre aquests protocols establerts aquí a la residència. A veure, la meva mare no els entén. La meva mare té una demència i ella no els entén, els protocols. Ella, inclús ara actualment, com que em veu amb EPI, perquè va agafar el Covid, ho sé des de dimarts, ella ni em coneix. Llavors ella, clar, no ho entenc, que no... Ella em diu que no em veu, que no hi sóc. Es pensa que sóc un auxiliar. Llavors jo ho visc amb molta angoixa, perquè la veritat he passat un mes, que jo l'han tingut aïllada pel protocol 3 setmanes, per contacte estret d'un auxiliar, amb PCR negatiu a l'habitació. Què li ha passat? Pues que ella tancada en una habitació, com tothom, ningú ho resistiria, allà en una cadira, sense mobilitat perquè li falta una cama, amb una demència que ella no es pot agafar un vas d'aigua i peixes, encara gràcies a Déu es peix, però si li posen un plat i no li insisteixes, no se'l menja, pues, ha quedat pues, prima, molt prima. I el primer dia que la vaig poder veure, que encara no tenia Covid i em la van baixar, va ser bueno, horrorós per mi, perquè em va fer molta pena, vaig plorar molt. I ara actualment, doncs mira, la veig amb EPI fins que sigui negativa. Quina seria la situació ideal per poder-la veure? O què és el que penses que s'hauria de fer perquè poguéssiu recuperar aquesta fractura que s'ha creat entre vosaltres, Fina? Bueno, jo per mi poder-la veure cada dia, com feia abans, poder entrar i sortir, si no és possible, perquè hi ha casos positius que ara ja pots entrar amb EPI, pues que poguessis venir cada dia una estona, poder-la passejar, un cop deixi de ser vermella, clar, i poder estar amb ella, perquè clar, la demència avança i bàsicament ella ha arribat a un punt que jo dic, ha tirat la tovallola amb el sentit de que ja ella ja no vol viure aquesta situació. I arribarà un punt, que ara amb l'EPI és normal que no em conegui, pues que ja no em coneixerà, perquè és que ni em coneix, la truco per telèfon i no parla, parla lo just, ja va perdent. Doncs merci, Fina, pel teu testimoni. Lola, una situació que es troben molts familiars d'aquí, que per això s'ha creat aquesta plataforma. No sé com valoreu aquest últim canvi de protocols també en residències, que també afecta, en aquest cas, a l'Aura d'aquí de Manlleu. Sí, bé, nosaltres quan va sortir el nou protocol vam estar contents, sincerament, perquè teníem esperança de que això seria en benefici amb totes les residències i que realment doncs, es compliria. Llavors la realitat és com sempre ha passat amb els protocols, és que cada residència doncs, s'agafa el seu propi protocol. Llavors tantes residències, tants protocols. Llavors no hi ha un seguiment per part de l'administració, nosaltres els hi hem exigit, fins i tot vam tenir una reunió amb la Montse Vilella i amb l'Anna Figueres, i nosaltres li vam comentar això. Nosaltres volem un canal de comunicació en què els familiars se sentin recolzats i que quan hi hagi alguna denúncia, quan hagi de dir alguna cosa d'alguna situació que es troba a la residència, doncs hi hagi una resposta. Aquesta resposta no hi és. No hi és, vull dir, moltíssims familiars estan escrivint en el correu en el qual esperen resposta i no hi ha resposta. Llavors ho trobem com un insult, un abandonament i que aquestes persones no mereixen
mereixen ni molt menys aquest tracte i que portem ja... Jo considero que estem en pitjor situació perquè hem de pensar que aviat farem 2 anys que aquestes persones viuen aïllades de la vida social. Perquè, de fet, Lola, el que voleu denunciar vosaltres és que no quedin silenciades aquestes persones, suposo, per això el nom també de la plataforma, que no quedin oblidades dintre les seves habitacions, dins de les residències, com penseu que pot ser aquí el cas de Manlleu, oi? Així és, exacte. Vull dir, és que aquestes persones viuen tancades, per exemple, en el cas de la residència Aura, si no recordo malament, des de finals de desembre, que aquestes persones no poden sortir. Llavors, nosaltres sí que estem fent una vida normal, vull dir, tu a la que deixes de ser positiu, només 7 dies, que ja en són 10, tu pots fer una vida normal, pots anar a un sopar, pots anar a un concert, pots fer una vida normal dintre de aquesta nova normalitat, no? Però és que aquestes persones no tenen cap dret a decidir com volen viure. A nosaltres ens arriben molts missatges de residents que cognitivament estan bé i se senten molt castigats, se senten que viuen en una presó, vull dir, això ens ho diuen, ens ho diuen directament amb el seu familiar, i se senten, doncs, maltractats. Hi ha un maltractament institucional molt gran i que, bueno, suposo que hauria de fer caure de vergonya la cara de molts responsables per permetre això amb totes aquestes persones que no mereixen aquest tracte. Doncs, Lola, gràcies pel vostre testimoni i sobretot molta sort amb aquesta lluita que hi pugui seguir havent aquests mesos per normalitzar aquesta situació. Gràcies, nosaltres seguirem la lluita fins al final. Gràcies. Doncs ja sí que ja ho veieu, és situació una mica més complicada en l'àmbit residencial, però que esperem que mica en mica també es pugui anar normalitzant. Gràcies, Guillem. Doncs afegim encara un informe que s'ha presentat avui d'Amnistia Internacional, el testimoni de la Fina i de la Lola Esfereïdors, tots dos, per cert, que diu que lamenta una actuació deficient del Ministeri Fiscal, indica que el 89% de les investigacions, el 89% de les investigacions de protocols a residències, sobretot durant la primera onada del coronavirus, han estat arxivades. L'ONG ha presentat el que diem avui aquestes dades, que diuen que de les 517 investigacions que es van obrir, 451 es van arxivar sense investigar res. Recordem que van morir 35.000 persones a les residències.